Que és el torn del senyor Antoni Strubel, portaveu del subgrup parlamentari de Solidaritat Catalana per la Independència. Gràcies, senyor president. Voldria començar la meva intervenció amb també una petita nota necrològica, és a dir, hem recordat a Montserrat Figueres i hem fet molt bé de fer-ho. També crec que en aquesta comissió un petit record pel poeta Salvador Iborra no estaria de més de fer-lo, ja que s'ha produït una situació tan tràgica com que un poeta de la nostra ciutat, de la nostra capital, hagi estat assassinat pel carrer de la capital. Voldria agrair al conseller i al seu equip el diàleg que han tingut amb nosaltres. Ho valorem molt positivament. Respecte a la seva intervenció, cal dir que coincidim en molts elements. Lògicament, el dret a canviar el model és absolut. L'establiment de prioritats estructurals, doncs, i la diagnosi que se'n fa, coincidim en molts aspectes, coincidim amb la necessitat apuntada per altres grups d'encertar al màxim la política de la finestra única, i aplaudim també, hagi estat la seva gènesi la que hagi estat, la promoció de l'Agència del Patrimoni, evidentment una necessitat. També coincidim amb el conseller en quant als dèficits del món cultural a Catalunya. Sempre cita el conseller, i amb això coincidim plenament, com a primer punt d'aquests dèficits, la falta d'estat. Vull dir, crec que no es pot subratllar prou les greus dificultats que té una cultura com la nostra, no només des d'aquests aspectes de mercat, que també és una important deficiència, sinó en el sentit més global, la problemàtica que crea amb una cultura, amb una llengua, la falta d'un estat que li doni suport. Jo voldria centrar una última cosa sobre això del dèficit. També sàpiga el senyor conseller que sempre ens tindrà al seu costat a l'hora d'assegurar que en el futur Catalunya tingui un percentatge de pressupost per cultura que ens pugui aproximar a la mitjana europea, que crec que és un objectiu que hem de compartir. De tota manera, lògicament em vull centrar en dos temes. Voldria posar un accent diferent en el debat que hi ha hagut fins ara i esmentar un tema que per nosaltres és prioritari. Així com he dit que el conseller cita com a primer punt de dèficit la manca d'estat, però després en aquesta ocasió no hi entra, hi he entrat plenament amb molt bons articles seus a la premsa, també no deixa de ser veritat que a l'hora d'esmentar el llistat d'elements de la cultura en el qual s'actua, sempre esmenta el tema de la llengua en primer lloc. Però lamentablement en el món polític català hi ha una aversió molt greu, hi ha una aversió a tractar en profunditat del tema de la llengua. I penso que és hora que aquesta conselleria es faci plenament conscient dels canvis estructurals que s'han produït i de la incorporació de normalització lingüística dins de la conselleria, perquè penso que en el moment que estem vivint aquesta hauria de ser una de les prioritats i hauria de ser un dels temes més debatuts en aquesta comissió, cosa que lamentem que no es produeixi. Ho dic en un temps en què 30 anys de consens estatutari respecte, per exemple, una cosa que no és de la seva competència directa, però sí que tenyeix tot el clima en el qual políticament ens hem de moure en el món cultural, que és el fet de que la llengua catalana pugui veure sèriament amenaçada la seva presència com a llengua d'immersió a les nostres escoles. Penso que això és un tema que cap conselleria de cultura pot passar per alt. No? Estem a punt de perdre el consens que hi ha hagut al voltant d'aquest tema durant 30 anys. Ja sé que el tema de la llengua crea incomoditat, és un tema que porta pocs vots, és un tema que és el ventafocs, la ventafocs del món polític cultural,
però penso que el temps que es dedica en el Parlament del Quebec i en el Parlament de Flandes en aquests temes, si mirem les actes, és significativament superior al temps que li dediquem fins i tot amb una comissió de cultura a casa nostra. No voldria subratllar els aspectes dramàtics del moment, però pensem que amb la Catalunya democràtica en la qual vivim, els percentatges d'ús social de la llengua demostren un decreixement alarmant a casa nostra. I penso que qualsevol entitat cultural ha de tenir això entre les seves prioritats i a l'hora d'establir els debats. Penso que temes com l'etiquetatge, el català al món judicial, el tema de la immersió ja esmentada, ja sé que només li toquen de manera refractària, conseller, però penso que donat el tractament transversal que des de les seves postures sempre ha defensat, és una cosa que no podem oblidar. I no podem oblidar-ho en temps en què Catalunya en els últims pocs anys ha tingut una immigració massiva a casa nostra. Per tant, per mi, pel grup de solidaritat, no n'hi ha prou que vostè digui que hi haurà canvis al Consorci de Normalització, ja sé que després en parlarem més abastament d'aquest tema, jo voldria concrecions aquí, voldria veure reflectit en les prioritats i en el pressupost un augment molt significatiu de l'accent en aquesta àrea, donada la realitat sociolingüística que estem vivint. Jo de vegades, quan assisteixo a la comissió, penso que hi ha una mica una situació com allò de l'orquestra del Titanic, és a dir, anem tocant música celestial una mica amb el vaixell enfonsant-se en l'àrea de la llengua. Penso que ens hauríem de centrar més en aquesta àrea, sobretot ara que fa 100 anys exactes que es va enfonsar el Titanic. Bé, voldria centrar-me en l'altre tema que és d'una certa preocupació per nosaltres, que és el tema del Conca. No? Jo també voldria que des d'aquesta comissió hi hagués uns mots d'agraïment a la tasca realitzada pel senyor Francesc Guardans i els altres membres, dimissionaris o no, del Conca. Penso que també seria correcte per part nostra fer-ho. És lògic que el conseller es pregunti sobre si hi ha hagut encert en les subvencions. M'ha agradat el concepte d'auditoria cultural que abans el company Pere Bosch també ha esmentat. Jo crec que és un pas endavant. Penso que és totalment lògic demanar doncs, més control en els contractes programa. El tema dels costos de subvencions, jo crec que això és importantíssim de mirar d'eliminar. Però jo em demano si hem encertat prou a l'hora de travessar la fina línia que hi ha entre allò que s'ha qualificat aquí com a opacitat i allò que des de la creació del Conca sempre s'ha tingut com a la necessitat d'independència. Jo em demano si moltes de les coses per les quals es va crear el Conca no serien possibles d'arreglar sense haver arribat en aquesta crisi que hem arribat, amb aquestes 10 dimissions, que jo crec que abans s'ha dit la paraula crisi, jo crec que ha creat una situació traumàtica, i jo penso que seria important que tots plegats ens centréssim amb la idea original per la qual es va crear el Conca, que era de crear un cos independent que representés el sector, amb un model internacional tan contrastat com és el Arts Council britànic, que porta, penso, més de 60 anys en funcionament. Per tant, penso que la imatge que s'ha donat no és bona, penso que s'ha donat una imatge de voler controlar absolutament el món de la cultura. M'ha posat una mica inquiet l'ús de l'expressió competir amb el govern. No? Dir,
Aviam, de nou estem parlant de fines línies que separen doncs, el concepte del que pot ser una competició, no sé si aquesta és la paraula, o el que és simplement un criteri d'independència. No? Ens ha demanat el conseller 3 anys per reflexionar, suposo que es refereix d'aquí 3 anys hauríem de veure el que s'ha fet fins ara. Penso que qualsevol anàlisi de la labor del Conca serà negativa si no ens poden assegurar aquests criteris d'independència en quant a aquesta participació del sector en el tema de les subvencions i altres sectors, altres temes. Jo penso que en resum d'aquest tema del Conca és lícit que la Conselleria vegi el seu paper d'avalador del Conca, però en cap cas penso jo que podem traspassar la línia i passar ja cap a un control ideològic d'aquesta àrea. Voldria acabar la meva intervenció amb unes breus paraules sobre les possibilitats d'arribar a un acord. Amb solidaritat, conseller, vostè, pel que fa a la necessitat de modernització, per la necessitat de catalanització, per la necessitat de posar les indústries culturals catalanes al nivell que requereix una situació com la que es viu a Catalunya, sempre ens trobarà doncs, disposats al diàleg. Penso que és una quimera, ja sé que parlar de la unitat de totes les forces polítiques doncs, en uns sectors de l'electorat sempre doncs, sedueix, però penso que és poc realista que realment arribem a acords a nivell nacional si aquestes han d'incloure el consens amb el Partit Popular. Penso que no és realista, penso que els últims temps, ho dic de la manera més amistosa possible, demostren que això és absolutament impossible i penso que no cal entrar en la història recent, que tots tenim absolutament presents amb els recursos presentats contra, per exemple, l'estatus de la llengua catalana a casa nostra i altres aspectes relacionats amb la cultura catalana, faria que aquest acord fos generalitzable a totes les forces. Però, més enllà d'això, sí que ens trobarà al seu costat sempre que es mantinguin els principis que han regit la normalització lingüística i el tractament de la cultura a casa nostra que han marcat els últims 30 anys. Moltes gràcies. Moltes gràcies, senyor